Les imatges del pantà de Rialp vistes des de l'aire il·lustren perfectament el moment de sequera en què ens trobem. Rialp és el segon més gran de Catalunya i està només al 7% de la seva capacitat, una imatge que ens transporta a la sequera del 2007-2008. En el conjunt de Catalunya, les reserves d'aigua estan al 35% i els embassaments tenen gairebé la meitat de l'aigua que fa 12 mesos. A les conques internes, el pantà de la Baells n'és un exemple. Núria Bacardit, com el veiem ara? Doncs mira, nosaltres som a la cua del pantà, de la Baells. Semblaria que el poguéssim estar veient de lluny, però no, és que som dins del pantà, l'estem trepitjant. I una prova d'aquesta sequera també la tenim aquí, en aquestes pilones, i veiem enganxades, n'està ple, doncs totes aquestes closques, totes aquestes petxines completament seques. Una altra prova, l'única aigua que hi veiem és aquesta que baixa d'aquí, aquesta mena de rierol, que en realitat és l'aigua del riu Llobregat. En baixa molt poqueta. I al fons hi veiem el monestir romànic de Sant Salvador de la Vedella, que es veu completament visible. És un monestir que va quedar inundat quan es va construir el pantà. Per tant, imatges de gran sequera amb xifres. Com es tradueix això? Doncs aquest pantà, que alimenta l'àrea metropolitana de Barcelona, té una capacitat de 110 hectòmetres cúbics i ara està al 32% de la seva capacitat. L'any passat, la mateixa setmana, el 76%. Per tant, més del doble l'any passat, quan ja arrossegàvem mesos de sequera. Fa falta molta pluja perquè aquesta sequera, aquest pantà, que com dèiem alimenta és de les conques internes, està afectant en el sentit que hi ha 301 municipis en alerta per sequera de les conques internes i, per tant, 700.000 habitants que estan patint restriccions, encara no d'aigua de boca, però sí algunes limitacions en l'ús d'aigua. Gràcies, Núria. Les reserves d'aigua estan baixíssimes, com vèiem, ha plogut poc, molt poc, mentre que ha augmentat el consum d'aigua per les onades de calor. Davant d'aquest panorama, els experts recomanen ser molt conscients quan obrim l'aixeta. L'Organització Mundial de la Salut considera que amb 100 litres per persona i dia n'hi ha prou per cobrir totes les necessitats. Però a Catalunya superem aquesta mitjana amb 117 litres. Vegin el mapa que tenim preparat. En verd hem pintat les comarques que consumeixen menys de 120 litres per persona i dia. La Terra Alta, amb 98, és la que menys aigua gasta. Aquí la tenen. I fins i tot el barcelonès, amb 105, està en nivells baixos, tot i ser la comarca més poblada de Catalunya. En blau, les que tenen un consum d'entre 120 i 200 litres per persona i dia, insistim, de mitjana. I el taronja, alerta, perquè són les comarques que superen els 200 litres i la que més, la Vall d'Aran, amb gairebé 370 litres per persona i dia. Ara ens hem fixat només en algunes comarques, les més significatives, però tenen al seu abast la totalitat del mapa al portal 324.cat. Allà podran remenar totes les dades que vulguin i consultar el consum per persona i dia, tant a nivell de comarca com també de municipi. El municipi de Nahuaran, amb 8 pobles i l'estació d'esquí de Baqueira-Beret, és un dels que consumeix més litres d'aigua per persona i dia. Segons dades de l'Agència Catalana de l'Aigua, els 2.000 veïns que hi viuen tot l'any gasten més de 830 litres diaris. Una dada que no té en compte que és un municipi turístic que en la temporada d'esquí o a l'estiu pot arribar a multiplicar la població per 10. Aquestes donades no són reals de consum diari de la població, sinó que hi ha un municipi com el nostre que és turístic, que és un guai poble, està bé. Per conèixer el consum real de cada vivenda o establiment turístic s'haurien d'instal·lar comptadors, però de moment els ajuntaments no s'ho han plantejat. Els veïns paguen la taxa de sanejament i de manteniment de la xarxa d'aigües. Els veïns ja paguen suficients impostos, a l'Ajuntament no li cau de cribar aquesta aigua, però no la cribam. Cribam el cànon de sanejament, que és l'impost que ens ha cribat els ajuntaments ERACA. A l'hivern no hi ha problemes de subministrament d'aigua, però a l'estiu els ajuntaments apliquen algunes restriccions. Només es poden regar els horts, jardins i zones verdes a partir de les 8 del vespre i només 30 minuts al dia. Jovitaner, TV3, Gessa. On l'aigua ha estat alguna vegada un recurs escàs, l'aixeta es tanca abans. A l'àrea metropolitana el consum es va reduir dràsticament després de la sequera del 2008. A Barcelona la despesa diària va baixar fins als 106 o 107 litres diaris per persona, una xifra que s'ha mantingut fins ara.
tenim una política tarifària que ens ajuda, no? Com més consumim, més paguem, no? Per tant, el preu del litro d'aigua surt més car com més litros estem consumint. A les zones urbanes, amb blocs de pisos i habitatges més petits i sense jardí ni horts, el consum d'aigua ja acostuma a ser més baix, però de fet Barcelona és una de les ciutats europees que menys en gasta. L'Ajuntament vol anar més enllà i que el 2030 el consum estigui per sota dels 100 litres al dia. I això passa per tancar més l'aixeta, però també per nous sistemes com l'aprofitament de l'aigua de la dutxa per reomplir les cisternes dels vàters. A Barcelona, moltes de les mesures que s'aplicaven en períodes de sequera ara ja són pràcticament la norma. Per exemple, l'ús d'aigües freàtiques, les que surten del subsol, en lloc d'aigua potable per a molts serveis municipals. Aquest és un de la trentena de dipòsits d'aigües freàtiques que té Barcelona. És el més nou i també el que té més capacitat. Agafa l'aigua de 4 pous subterranis. Però què se'n fa de tota aquesta aigua? Doncs, per exemple, per regar zones verdes i parcs com aquest de la Canòpia, a la plaça de les Glòries, però també per netejar els carrers de la ciutat o per omplir les fonts ornamentals. Mesures a petita escala per preparar-nos millor davant de sequeres cada cop més freqüents. Ara hem d'aprendre ja a conviure amb un recurs que és més limitat i també arribarà a ser més limitat a la Vall d'Aran. I haurem de pensar que no pel fet que jo pugui gastar-me els diners que em demanin per aquella aigua, puc fer-ho. Carla Riverola Brutau, TV3, Barcelona.